Doncs ja hem deixat el cotxe. Està molt ple de cotxes i ple de gats. El foc l'he lligat i m'he fet aquí un invent per portar-lo lligat a la motxilla, perquè amb tants gats... A veure, és un saneci? No ho sé. Se sent brugit, però encara no veig gent. Aquí està la gent. Molt bé, enhorabona. Mira, la diatònica, espera. La diatònica. Hombre, qui tenim per aquí? Molt bones. Temps fa que no ens veiem, és que no faig hora ja. Em cansa molt, m'esgota. Anar fent fotos, no? Ara ja faig vídeo amb el mòbil, que tampoc pesa. Però abans feies foto amb màquina, no? Sí, encara en faig, però... Ja t'has passat al digital, ja? Cada vegada sí. Vinga, l'eslovèlia. És que la petúnia passa que se m'esllavora i tinc entès que és una mica invasora. Bueno, però a mi tampoc me passa res, no se m'esllavora tant com per preocupar-me. Però... I la Silvínia, que aguanta molt. Quina? Aquesta, és diferent. Ah, no és l'Ovèlia, aquesta? Ai, dic, no és petúnia, això? Que foc. Està ple de gats aquest poble, oi? Molt bé tu, eh? Mira, acabo de veure la predicció, diu que d'aquí 8 minuts comença a ploure. Per tant, per això he decidit menjar alguna cosa i ja, com que no havia esmorzat, dic, així ja està. Dic, no, tampoc teníeu tíquets, no? Ja no quedava... Bueno, si només ets una, sí. Però, i si plou, què? Què fareu? Teniu un plan B? No. Vale. A quina hora feu el dinar? Va, vinga, m'apunto, va. Tot serà que no es pugui menjar, però vinga. Ara passo. Acabo això i passo. Gràcies. El vàter, a veure... Ah, és un policlínic d'aquells. Prou bé.
s'atén la pantalla. Bé, mare meva. Molt bé, aquí el meu vigilant de bolsos. Oi, això ha evolucionat molt, eh? Això ja és una altra cosa. Buah, quina bona olor. O sigui, ara ja està, ara ja el tapeu, que reposi, molt bé. Perfecte. Exacte, és que ara anem fent-ho, però... Bueno, donem per tancat aquest vídeo i l'estada de Prades que anem a dinar. Ah, ja has fet un Adéu. vídeo?